és Vitero. Vitero, Vitero, dels viteros de tota la vida. Mon pare me deia a mi Vitero. Ma mare em deia a mi Vitero. Mon tío, què me deia mon tío? I la meva germana, què me deia? Perquè sabeu com me diuen a mi? Doncs soc Vitero. El que viu en el carrer de dalt, al costat de l'església, allí mateix. Tot el món me coneix per Vitero. I soc famós en el món sencer. Sabeu per què? Perquè viatge molt. Vaig amunt i avall sempre. Viatjant per tots els rincons del món. M'ature en totes les estacions de les emocions. La ràbia! L'alegria! La por! Totes les sensacions viatgen en mi i sempre estan en mi. Però avui he venit així per contar-vos una xicoteta història. Una història que és com una flor, com un color, com un sentit, com el meu sentit, com el teu, com el teu, com el meu. Però vosaltres teniu molta sort avui. Per què? Per què dic que veniu? Una caixa màgica de la que hice tots els sons que expressen totes les emocions. Ara la veureu, una caixa que m'ha costat molt trobar i que m'ha costat molt d'euros, molt. Euros! Aquesta caixa màgica conté totes les emocions i tots els sons que puguem pensar. Però bé, abans de continuar, vull que me prometeu una cosa. En peu tots! En peu! La mà dreta, tots en el cor! L'Espanya! Prometeu que no s'assustareu. Sí! Prometeu que no fugireu si no crideu. Sí! Els del no escoltaran el que vaig a dir. I ara, prometeu que encara que no entengueu res, escoltareu amb tot el vostre cor. Sí! Comencem amb el viatge de Vitero i les emocions. I la primera emoció és l'essència de... Sentència. Pedro Sánchez. Pedro Sánchez me vas a decir.
l'emoció, la sensació que ha tocat la viola. Mira, m'ho vaig a dir una cosa i a veure qui la encerta. Quan jo era xicotet, me costava molt mirar els ulls dels demés. Quan jo era xicotet, tots parlaven molt fort. I la meva veu no s'escoltava. Almenys jo no l'escoltava. Quan jo era xicotet no podia o no sabia dir res. Aquesta sensació la tenia tots els dies, aquesta emoció. I gràcies a la caixa màgica la va superar, perquè me dia tots els dies: Vitelo, Vitelo, trau la teva veu, escolta, sigues tu. Qui sap què esta emoció? Sol és un primer aquell que millor se portarà. Els demés no voldré saber res, però abans els homes de la tecnologia moderna un aparell van de donar. Tu, quina sensació creus que era? Por. La por. La por podia estar al piruix fort. No he fet això. Txatxan, txatxan. Punya? Sí, quasi, però li falta un poquet. Que no ho estava sentant. El Vitelo de xicotet ho patia molt. Tristesa? No ho sap ni... Ho preguntem a un profe, que són els que me saben. Mira! Profe! ¿Quién es el profe? Pues, quina sensació? Es una caixa d'emocions. Moltes emocions, però quina era aquesta? La ràbia? No! Rafa no és ràbia. Ui, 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 que no ho enteneu molt. L'últim. Un discreto. La timidesa. Molt bé, ho ha acertat, la timidesa! Molt bé, ara anem a passar a la següent peça. Totes les emocions que tenim en el nostre sentit tenen dues vessants. Dues. Sempre està, al igual que la llum i el que projecta la llum. Què és? Si jo me deixo veure per la llum, mireu, què és el que projecta darrere meu? Què és? La què? La sombra, perquè totes les emocions tenen el seu contrast.
Per exemple, si jo dic dia, alt, gran, gordo, blanc, guapo, molt bé. Doncs, esta vole, qui me la sap? Estudia! No, juga! Ara una altra. Silenci! Soroll! I ara continuem amb la peça que du per títol La sombra de Violeta. Estic content. Ara no estic tan content. I ara no estic gens content. He fet des de molt content a gens content. He fet una variació. Què és una variació? Imaginem que tenim l'emoció en esta mà. A veure la mà, tots, la mà. No la veig, no la veig. Ben alta la mà. Per favor, tots, majors, xicotets, tots. Vosaltres també, la mà, tots. Bé, així tenim el tema. Si la mà va així, és una cosa. Si la mà va així, la vam variar, però és la mateixa mà. O anem així, la vam variar. Anem així, la vam variar. Anem així, la vam variar. Què és? Com tot en la vida,
les emocions tenen graduacions, tenen variacions, canvi. Però la vida està plena d'aquestes diferències, d'aquests canvis de la mateixa emoció, d'estar molt content a no estar tan content o a no estar gens content. I ara vull que escolteu com de la viola ixen els sons que ens mostren les variacions de les emocions. Com vulguis. Per a saber el que són les emocions i allò que sentim, el més important és mirar-se en un espill. En l'espill que cadascú tenim dins. Un espill que quan el volem veure o el volem escoltar ens diu clarament
qui som i com som, què sentim i com ho sentim. Però, clar, no és tan fàcil. N'hem de fer un xicotet exercici. L'exercici és músic. Cadascú agafarà les dues mans, tots, i se les ficarà de forma molt suau en els ulls. I tancarem els ulls, tots. I ara, conforme tanqueu els ulls, els ulls i les mans, simplement teniu que buscar-la. Saber qui som, què sentim, què és el que vos passa per dins, què vos emociona. Tot i ser comú. Me digueu, en una paraula, quina emoció teniu en este moment. En una paraula. A veure, mira. Alegria! Tots, alegria! Canta! Alegria! Otra vez alegria! Canta! Va, tu! Oye, pero que no me sigue. Va! Tristesa! Tristeza! A veure, vale, tristeza! Tristeza, tots tristos! Tots tristos! Canta! Alegría otra vez. Por favor, un poquito de originalidad. Temor. ¿Qué es temor? ¿Con quién dio temor? ¿Cómo? Dígame. Sí. Emoción. Pero qué emoción. Emoción son todos. Alegría de la pero no penseu en altres coses. Mira, sorpresa. Veus? Mira, l'has ido pegar, ja tens massa. A veure. Silenci. Si no us no mirem, a veure, t'has emocionat. A veure què diu. Emoció és el conjunt que tenim de tot. Me tenim que dir quina en concret. A veure, que tu pareix que has estudiat molt avui. Avorriment. Avorriment. Oh, s'avorreix molt i mira la cara que fica. Quin és, va? Sueño, de soñar. Pues bé, ara, tingueu en compte. Ara vull que torneu a treballar un momentet a treure les mans. Ara, les mans, vull que les fiqueu en els ulls. En molta tranquil·litat. Tranquils, mireu-vos dins, en l'espai interior. Mireu-vos, escolteu-vos, què vos diu la vostra veu interior. Sí. Continuem! Vale. Anem en l'espai interior.
Mireu, quan es mirem tots des de fora, el nostre món està creat per línies, per cercles, per punts, per línies curves, per triànguls, per quadrats. Tot és geometria. Tot té el seu color, la seva emoció. I ara anem a viatjar en una divisió geomètrica de temps antics. Records geomètrics, records d'emocions englobades en la geometria. Un aplaudiment per a ells.
i de sobte, sense que ningú s'esperara res, va passar el que ningú volia que passara. Va ser, sense pensar-ho, va ser en un moment. Ningú creuia que fos possible. Ja! Va aparèixer una porta que es va tancar. Darrere d'ella, un animal perillós que es volia menjar. Com demostrem que tenim por? A veure, com ho demostrem? Com? Com demostrem que tenim por? Per exemple, per dir, ah! Com? Pero alto. Molt bé, molt bé. Vale. Ja està. Ara anem a avisar. Anem a avisar que la música siga la última que ens va a donar aquesta emoció, la emoció de la por. Per favor.
felicitar als músics que han tocat la viola. Per favor, si diferents emocions, però recordeu el més important de tots és sentir-les de veritat les emocions i sobretot ser molt respectuosos amb les emocions dels altres. Moltes gràcies, fins la pròxima! Adéu!